previsió que tenim de Germans de Sang pel dia d'avui. Plourà, hi haurà ruixats. Home, plorar, vaja, Et fa il·lusió veure el teu germà o no? Home, sempre em fa il·lusió el meu germà. No l'he vista mai, en cap idioma. Per mi és una estrena absoluta. Estic aquí per la cultura en català, pel musical en català. Perquè tinc ganes de musical en català. Germans de Sang, aquí al Teatre Condal. Per què has vingut? A veure. Fa un any que estic esperant en aquest moment. Ara em fa enveja no ser germà del Germán Salazar. Dius a ma mare, potser t'adopta una mica. Ens portava la meva mare el dissabte i la veia. És una estrena de Hollywood, això, quasi. És pràcticament com tenir el Broadway al paral·lel. El següent dissabte ens portava el meu pare. Mira la gent com passa, perquè la gent, mira, la gent ja està passant cap a l'estrena. O sigui, l'hem vist com 4 vegades i en vídeo. La gent ha d'anar al teatre sempre, però per Germans de Sang, més. veniu a veure aquest musical perquè està ple de gotes de sang.